Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle. És l'Albert que vam començar a cosir fa un parell d'anys i que a la primera plaça continuem cosint, la segona plaça és una plaça més pensada per trobar-nos amb els veïns i debatre. You say black, I say white. És molt difícil entendre aquesta cosa de les partícules en suspensió, de les PM10, de les PM2,5, que sabem que a Barcelona les sobrepassem, però no entenem molt bé què vol dir ni a on arriba del nostre cos. Al calcular la petjada ecològica que cadascú de nosaltres deixem en els nostres modes de mobilitat. Volem mostrar com la contaminació, l'NO2 i altres contaminants afecta a la salut dels ciutadans. I les relacions socials també són molt importants per la salut de la ciutat i de la persona. Una part per experimentar el soroll que hi ha a la ciutat i una altra part on demanem que la gent es relaxi i que s'imagini com seria la ciutat amb la que agradaria viure. Per reivindicar una ciutat més amigable, més sostenible, tant a nivell de medi ambient com també a nivell cultural. Un taller de dibuix en el que convidem a la gent que ve a dibuixar com imagina com seria una illa de l'Eixample. Sense cotxes, molt més saludable per la gent, on la gent es pot trobar i pot recuperar l'espai públic. Un hort comunitari, un espai de bioconstrucció i un espai públic pel barri, no? Bicycle.